Ara anem a fer un segon exercici de regulació emocional, que seria la continuació del primer, que es pot fer el mateix dia o es pot fer en un altre moment, però és més recomanable començar pel primer, que és més bàsic, i ara anem a fer aquest segon. Com en tots els exercicis, hem d'estar en un lloc tranquil, allà on ningú ens molesti, que no ens interrompin, allà on nosaltres dediquem un temps a nosaltres mateixos i a més donar molta importància al que anem a fer amb aquest temps, perquè són exercicis d'autocura. Autocura és a dir, tenir cura de nosaltres mateixos. Si el nostre objectiu és estar bé, és trobar-nos millor, aquest estar bé, trobar-nos millor, requereix d'una feina i requereix d'un temps. Per tant, si nosaltres no ens dediquem a aquest temps perquè ens diem no tenim temps, és que jo sempre em deixo per l'últim perquè no tinc temps per mi, com podem trobar-nos més bé si no fem aquesta feina? I necessitem aquest temps, igual que necessitem un temps per carregar el mòbil, igual que necessitem un temps per fer la neteja, si volem que la casa estigui més bé. Per tant, nosaltres, en les situacions que tenim al dia a dia, que a vegades són situacions difícils, que són situacions estressants, que potser ens ha passat alguna cosa que ens té molt angoixats, tot això, totes aquestes emocions, totes aquestes situacions, quin temps hi dediquem, què fem, com la gestionem. Per tant, per començar, el més bàsic és que puguem dedicar-hi un espai i un temps, dedicat només amb això. Per tant, tenim aquell lloc tranquil, estem en un seient que sigui còmode, que puguem estar amb l'esquena ben recta, els peus ben posats a terra, que notem el terra, com a l'exercici anterior notem el nostre cos, notem la nostra presència aquí i ara, notem aquest sóc jo, aquesta sóc jo, estic aquí. I ara posem la nostra atenció, cada una de les parts del nostre cos, a veure com estan, preguntar-nos interiorment com estic, com em sento, notem les cames, notem l'esquena, notem les espatlles, observem si hi ha alguna part del nostre cos que estigui tensionada, intentem destensionar. Fem unes respiracions profundes, comprovem que podem agafar aire, que agafem prou aire, que podem omplir bé els pulmons. Ara, en cas que tinguis els ulls tancats, obre'ls un momentet, sisplau, perquè mostraré un exercici que farem, que és que posem les mans així, d'aquesta manera, d'una forma que es diu, o aquest exercici es diu l'abraçada de la papallona. Posem les mans així en forma de papallona, ens les posem al pit, de manera que els índexs, el palmell de la mà estigui just a sota de la clavícula, amb aquest espai que tenim aquí, just a sota la clavícula, i el que farem és un moviment com de lateig, de donar un copet amb una mà a l'altra, una mà a l'altra, que aquest seria l'equivalent de quan abracem algú i li donem uns copets a l'esquena, o quan tenim en braços un nadó i el volem consolar, que el agafem així i li anem donant un copet, un altre copet, d'una manera rítmica. Aquest ritme és molt important, perquè els ritmes ens regulen, ens equilibren. Per això ara podem seguir amb les mans al pit, si ens dona tranquil·litat, o podem posar-nos els braços com amb una abraçada, perquè això ens pot donar també més sensació de protecció, de tranquil·litat, més sensació de companyia. I ara ens escoltem, ens observem, perquè per poder-nos ajudar primer necessitem preguntar-nos com estem, què ens passa i observar-nos. Per tant, ara dediquem un momentet a mirar cap endins de nosaltres. I observem com està sobretot la part del pit, la panxa, la part del coll, tota aquesta part d'aquí, més central, és allà on notem més l'angoixa, perquè és una part que està molt connectada amb les emocions, tota la part dels pulmons, el cor està molt connectat amb les nostres emocions. I observem el que sentim. Ens agafem un momentet i observem si el que sentim és agradable o és desagradable. Observem quines són les sensacions i observem també quina és l'emoció.
Potser ens sentim tristos, potser estem neguitosos, potser estem amoïnats, o potser estem contents i alegres, però les emocions d'estar contents i alegres són més tolerables i aquestes ens agraden. Amb el que tenim més problemes és amb aquestes emocions, amb aquestes sensacions que ens són més desagradables, ja sigui perquè ens espanten, ja sigui perquè són desconegudes, ja sigui perquè no sabem què fer-ne. Però que una emoció no ens agradi no significa que sigui perillosa. Per exemple, que notem la por no és perillosa. La por ens informa d'alguna cosa que ens està passant. Potser en aquell moment no estem en perill. El perill sí que ens ha de preocupar, estar en perill, estar en risc. Però tenir por, potser la por ve d'una situació passada que sí que hem estat en risc, en perill, que hem estat vulnerables. O potser la por és per alguna cosa que ens imaginem, que ens preocupa, que tenim por que no ens surti bé. Per tant, és molt important que la puguem escoltar, ja sigui la por, ja sigui la tristesa, perquè les emocions no són perilloses. El que pot ser perillós és no escoltar-la, no fer-ne cas, com si tenim una ferida i no la mirem i l'ignorem. El que pot ser perillós és que ens deixem portar per les emocions impulsivament i sobrereaccionem. Això és com qui té un gos a casa que no el coneix, no el pot controlar i se li escapa. Per tant, les emocions, si les coneixem, no se'ns escaparan. És la millor manera que tenim de conèixer-les, de domesticar-les, perquè no ens resultin perilloses. Per tant, prenem un moment per escoltar aquestes emocions, tolerar-les. Una vegada la tenim localitzades, ara posem les mans al pit d'aquesta manera que hem vist abans, que és fent l'abraçada a la papallona. Ens posem les mans damunt del pit, en contacte amb aquesta emoció, i ara el que farem serà ajudar-nos a poder-la digerir, a poder-la elaborar, a poder-la integrar, i que aquesta emoció, portar-la a la nostra àrea de tolerància, perquè no ens desbordi. I el que fem és picar amb una mà i després amb l'altra. Amb una mà i després amb l'altra. Fem l'abraçada a la papallona amb un ritme lent, tranquil. Ens agafem un moment, parem un momentet, respirem i observem a veure què ha passat per dintre. Observem si ens hem tranquil·litzat, si hem tingut més benestar, si aquesta emoció o aquesta sensació que tenim desagradable s'ha anat suavitzant. I ara tornem-hi una miqueta més. Quan en tinguem prou, parem, ens escoltem. Si necessites una miqueta més de temps, pot posar el vídeo en pausa, perquè et doni el temps que necessitis per anar digerint i per anar integrant aquest benestar, aquest moment de tranquil·litat. Quan hagis fet aquest procés, doncs observa com et sents. Observa com et sents ara, observa si et sents una mica més tranquil·la, més calmada, comparant com et senties abans. Si notes que sents més tranquil·litat, és perquè aquesta emoció, aquesta situació que tenies a dintre està més digerida, més integrada. I si et sents més tranquil·litat, amb aquesta emoció més digerida, tindràs el cap amb més disposició per pensar, per poder prendre decisions, per pensar en les emocions, però no deixar-te arrossegar per les emocions. I nota aquest moment de tranquil·litat. És important, sobretot si t'has sentit bé, si notes que et serveix, que ho facis quantes més vegades millor, perquè com més ho vagis fent, més aniràs notant aquesta tranquil·litat i més s'anirà ampliant aquest benestar.
Per això ara pots agafar-te un temps, el temps que necessitis, per si vols continuar una miqueta més amb aquest exercici que has après, agafar-te el teu temps per després poder-te incorporar a l'activitat que hagis de fer, amb més condicions i més benestar.